Soc Albert Carreras, soc membre de l'Institut d'Estudis Catalans. També soc professor catedràtic de la Universitat Pompeu Fabra en el seu Departament d'Economia i Empresa i ara dirigeixo l'Escola Superior de Comerç Internacional. Soc col·legiat de mèrit del Col·legi d'Economistes i membre fundador d'Economistes pel Benestar. I pel que fa a l'ampliació de l'aeroport, vull dir en primer lloc que el debat sobre l'ampliació de l'aeroport ha sortit a iniciativa d'AENA en el moment en què més li ha interessat i ens recorda fins a quin punt el problema de qui governa l'aeroport de Barcelona és un problema central, perquè l'agenda del que s'ha de fer no està en les mans ni de l'aeroport de Barcelona, ni de l'àrea metropolitana, ni de l'economia catalana, ni de les institucions catalanes públiques ni privades. Si estigués en mans de qualsevol d'aquestes àrees territorials o espais públics o privats, la prioritat d'inversions en infraestructures a Catalunya, el meu parer està molt clara. Les inversions en rodalies, les rodalies ferroviàries són el gran oblidat des de fa molts i molts anys de les inversions en infraestructures a Catalunya. Són essencials per millorar el benestar de la ciutadania, que està sacrificada diàriament i de manera massiva. Són essencials per garantir la cohesió territorial i la mobilitat que garanteix també aquesta cohesió econòmica i social i després per fomentar el creixement econòmic. Estem completament atenallats des de totes bandes per la manca d'inversions en rodalies. I aquestes inversions no depenen de la Generalitat de Catalunya ni de cap institució catalana, sinó que depenen del Ministeri de Foment del govern d'Espanya. I són el principal problema en infraestructures que tenim. Quina dificultat o quin problema pot suscitar l'aeroport de Barcelona? Al meu entendre, a curt termini, cap, absolutament cap. Perquè la capacitat operativa del sistema aeroportuari català està completament subutilitzada. Perquè d'aquí que es torni als nivells en què s'utilitzi a ple rendiment els aeroports de Girona i de Reus i que s'utilitzi a ple rendiment el de Barcelona, falta molt. I hem de recordar que l'aeroport de Barcelona actualment està subutilitzat també pel fet que no es pot utilitzar la línia llarga, que és la que hauria de permetre els enlairaments més ambiciosos, de més llarga distància, per les exigències dels veïns. I hem de recordar que l'aeroport de Barcelona, dintre dels aeroports que a Europa estan a prop d'una ciutat capital o a prop d'una o dins d'una àrea metropolitana, és el que té menys població al seu entorn i el que té un cinturó, podríem dir, de seguretat ambiental més gran de tots els que se li poden comparar. De manera que tenim unes excel·lents condicions per no haver de patir a curt termini per l'aeroport de Barcelona i per, si cal, poder plantejar nous tractes, noves maneres d'enfocar la relació amb l'entorn humà, amb la població que hi ha al seu entorn. Però, repeteixo, el gran problema que l'aeroport de Barcelona ens ha tornat a recordar és que si hem de posar més euros damunt de la taula, la desgràcia és que no els podem posar des de les administracions catalanes, sinó que els ha de posar l'Estat espanyol a través d'inversions que fan ells, a no ser que transfereixin completament les competències de les rodalies a la Generalitat de Catalunya.